Molt bona nit a tot, molt bona tarda a tothom, molt bona nit, molt bona tarda. I benvinguts a l'acte científic a motiu de la commemoració del Premi Nobel de Química 2018. Aquest és un acte que la Societat Catalana de Química ve organitzant ja fa molts anys i un acte científic que consisteix en una conferència, no del Premi Nobel, ja ens agradaria, sinó d'algun company químic del país que pugui parlar en propietat del Premi Nobel d'enguany. Ens acostuma a passar, tots els darrers anys que ens toca buscar una persona per fer la conferència, que és un procés molt fàcil, el que vol dir que en tots els àmbits en els quals han estat premiats amb un Premi Nobel en els últims anys, en el país hi tenim experts de primera mà, si no, que hagin treballat directament amb el Premi Nobel en concret, o que siguin propers o que hagin seguit la línia, però d'una forma rellevant. Enguany, el conferenciant va acceptar també a la primera, cosa que ens treu un gran pes de sobre quan es busquen noms, i no m'extendré més, en tot cas parlaré una mica més després, donant la benvinguda als nous doctors. No m'estendré més i passaré la paraula directament al Ciril Gimeno, que és membre de la Junta de la Societat i, de fet, company de feina del nostre conferenciant d'avui, el professor Pere Clapés. Els dos treballen a l'Institut Català de Química Avançada del CSIC aquí a Barcelona. Hola, doncs molt bona tarda. Doncs, com ha dit el Carles, soc company de feina del Pere. Som companys de cafè més que de feina, potser hauria de dir, des de fa ja 7 anys. I això fa que hagi sorgit una bona relació, crec jo. Sempre va molt bé xerrar una estoneta després de dinar. I doncs, gràcies a això he pogut conèixer també una mica el tipus de química que ha fet de la recerca que fa ell, no, l'Institut. I per això també el vaig proposar directament ja com a candidat per fer aquesta xerrada, perquè em va semblar que era això el candidat ideal. El Pere Clapés va estudiar química a la Universitat de Barcelona i després on va fer la tesi també, que va acabar l'any 88. I després se'n va anar a fer recerca postdoctoral a Suècia amb els professors Bo Mathiasson i Patrick Arlenkreutz a la Universitat de Lund, en el departament, el Centre de Química i Enginyeria Química. Després va tornar a Barcelona, ja es va unir al CSIC i finalment l'any 93 va tenir la plaça definitiva com a científic titular a l'Institut de Química Avançada, que en aquells temps no es deia així encara, crec, però bueno, és la mateixa institució. I des de l'any 2010 és professor d'investigació en el CSIC. I com he dit, ja com he comentat, el seu camp de treball està molt relacionat amb el Premi Nobel d'aquest any. Ell treballa en el desenvolupament de biocatalitzadors, no? De desenvolupar els centres actius, especialment de carboligases i també d'altres enzims, mitjançant enginyeria de proteïnes per tal d'obtenir millors catalitzadors, millors sistemes catalítics, tant fent servir mètodes de mutació dirigida o de mutació per saturació i altres mètodes que ens explicarà ara. Doncs això és tot el que volia dir. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i tot endavant. Hola, bon vespre a tothom. Si puc tenir la... Bé, jo vaig acceptar la invitació de parlar dels Premi Nobel. Aquest any han sigut 3. A Frances Arnold, en George Smith i Gregory Winter. De fet, ha estat dividida en dos, 50% la Frances Arnold i 50% els altres dos, és a dir, que els hi ha tocat 25% a cada un. A veure, la Frances Arnold li han donat el Premi Nobel per l'evolució dirigida d'enzims. Què vol dir això? Vol dir el principi evolutiu portat al laboratori i accelerat. Res més que això. Això que sembla tan senzill, doncs ha esdevingut molt complicat i a través del temps veurem com que no ha sigut una tasca que ha sortit d'avui per demà, sinó que gràcies a diversos descobriments que es van fent a l'àrea ha pogut doncs, tenir lloc. La segona és els dos que li han donat, el George Smith i el Gregory Winter, els hi han donat per l'expressió de proteïnes i anticossos a la superfície d'un fago, d'un virus. Llavors, la tècnica és dipositar una molècula d'ADN dintre de la càpside d'un virus i aquest, de tal manera
que aquest el que fa és expressar-la en la seva superfície. Jo, de totes maneres, en aquesta presentació, el que he pensat és fer més estrès a la Frances Arnold, donat que és el tema que més em toca, el tema més proper a el que estem fent en el laboratori. Bé, per donar unes dades de la Frances Arnold, penseu que des de que es donen els Nobels fins ara, és la cinquena dona, només la cinquena dona que li donen el Premi Nobel. Això també és una dada per destacar. Va néixer l'any 56 a Pittsburgh, als Estats Units. L'any 85 va fer el seu PhD a la Universitat de Califòrnia, a Berkeley, i ara ostenta la càtedra de Linus Pauling d'Enginyeria Química, Bioenginyeria i Bioquímica de la California Institute of Technology, a Pasadena, als Estats Units, a Califòrnia. Bé, jo el que volia començar és una mica és què el porta amb ella, quina motivació té per dedicar-se a l'evolució dirigida d'enzims. Bé, si ens fixem una mica en la natura, veiem que els enzims tenen una eficàcia, una eficiència molt elevada, les reaccions que catalitzen a la natura, l'alta quemoregio i estereoselectivitat, tenen unes condicions de reacció suaus, és a dir, no requereixen grans temperatures i són biodegradables. Això fa que, si nosaltres podem imaginar processos industrials mitjançant enzims, tindrem una baixa generació de productes, de subproductes, sempre és positiu perquè els rendiments s'incrementen i per tant hi ha menys efluents contaminants, els processos són més simples, l'energia que es necessita és més baixa i per tant la seguretat a dintre la planta doncs, ha de guanyar. I és per això que si un imagina un procés amb enzims, pot dir que és de baix impacte ambiental. Podria dir que és de baix impacte ambiental i, per tant, un procés més verd. Ara bé, els enzims no han evolucionat per estar en una fàbrica, per fer les reaccions que nosaltres volem, sinó que els enzims han evolucionat pel que els microorganismes puguin procrear-se i puguin mantenir l'espècie i adaptar-se també als millors ambients. Llavors, evidentment, hi ha dificultats de trasplantar aquesta metodologia o aquests enzims del nivell, diguéssim, natural a el que nosaltres volem per fer les nostres reaccions químiques i per fer les nostres transformacions, és a dir, per fer química. Llavors, veiem una de les primeres coses és la baixa eficiència per substrats que no són, per als quals no han evolucionat, evidentment. El segon lloc és una baixa varietat de reaccions que poden catalitzar, és a dir, moltes de les reaccions que hem inventat els químics sintètics, els enzims no els poden fer, perquè no tenen la maquinària adequada, la maquinària mecanística adequada. També tenen una baixa, un rang de substrats, encara que el natural puguin haver anàlegs, el rang també és limitat, i també, evidentment, una baixa estabilitat amb les condicions industrials que nosaltres coneixem avui en dia dels processos que tenim en marxa. Per tant, totes aquestes dificultats han motivat a la Frances a dedicar-se a la seva carrera investigadora en aquest punt. Llavors, en un dels seus articles recents de revisió, diu que ella ha intentat adaptar els mecanismes de la biologia, els mecanismes d'innovació i optimització de la biològic, per solventar problemes en química i en enginyeria. I llavors ella diu que la biologia té un algoritme brillant per solventar el problema de supervivència sobre el temps, que és l'evolució. Bé, ella quan en aquest article brillant no ho posa entre cometes, ho he posat jo, perquè clar, evidentment brillant no sé fins a quin punt, vull dir, no hi ha res més, a la natura no hi ha l'evolució i punt, no podem comparar amb res més, per tant, no sé si qualificar-lo com a brillant, diguéssim que és el que hi ha. Per altra banda, ella també posa en aquest article de revisió que el químic sintètic ha fet ús ha permès una explosió de productes que ens alimenten, ens vesteixen, ens donen, diguéssim, paraments de la llar, entreteniment i fins i tot ens curen. Però sempre la química sintètica ha estat, diguéssim, limitada o sempre ha volgut imitar la natura per tenir processos amb la mateixa eficiència i la mateixa selectivitat
que la biologia pot aconseguir amb els enzims. Bé, llavors els reptes que ella s'ha proposat i que també ens proposem tots els que treballem en aquest camp són, en principi, crear nous enzims, nous catalitzadors fets a mida per tal de millorar el número de substrats que puguem transformar, per millorar o per incrementar o per obtenir biocatalitzadors que facin reaccions inventades pel químic sintètic amb el mateix grau d'eficiència i selectivitat que ho fan els enzims en la natura. Bé, i una frase que jo he tret d'ella, que em sembla que jo la puc també compartir, és que els químics sintètics han mirat o han tret la inspiració des de dècades de la biologia, i ara és el temps pel dels enginyers de proteïnes utilitzar la inspiració dels químics sintètics per generar nous enzims que millorin o substitueixin els catalitzadors sintètics i els passos de reacció. Bé, aquesta és una reflexió que també ens fem els químics que ens dediquem a la biocatàlisi. Bé, llavors, en què consisteix l'evolució dirigida? No us amoïneu que anirem pas per pas en totes aquestes etapes construint des del principi què va passar. És a dir, es basa en obtenció d'un gen, aquest gen expressa un determinat enzim, aquest gen se li genera en una sèrie de mutacions i es fa una llibreria de gens amb diversos punts de mutació. Aquests gens amb moltes mutacions generen una llibreria de variants d'aquest enzim. Aquestes variants, i aquí és on ve la selecció, les variants que contenen un efecte positiu sobre la reacció que nosaltres volem actuar, doncs es reciclen cap a un altre cicle d'evolutiu, i els que no presenten aquest avantatge evolutiu o no presenten cap propietat que ens interessi, doncs els descartem. Que això una mica és el que va proposar Charles Darwin. Charles Darwin què deia? Ell deia que aquest principi amb què cada petita variació, si és útil, està preservada, em va dir la natural selection, la selecció natural. Llavors, això que fem nosaltres és, a nivell molecular, el mateix que la natura fa, però amb temps molt llarg, i a més nosaltres, clar, al laboratori el que intentem és accelerar-ho molt. Però vaja, al principi és bàsicament el mateix. És a dir, mutació, selecció, descartat, els que tenen una petita variació, una petita millora, aquests són els enzims que ens quedem per tornar-los a fer una altra ronda de mutagènesi. Bé, però aquí ell, si bé ell ho va observar a nivell de fenotip, és a dir, a nivell d'observar ocells, d'observar coloms, etc., aquí nosaltres ho fem a nivell molecular. I ho podem fer a nivell molecular gràcies a tres individus que van guanyar el Premi Nobel l'any 62, que són en Francis Crick, en James Watson i en Maurice Wilkins, sobre l'estructura del DNA i la seva significància amb la transferència de material genètic, genètic. Llavors, ells en el seu article de l'any 53, en l'article del Nature, on suggereixen, perquè aquí no ho asseguren, sinó simplement suggereixen l'estructura del DNA, hi ha tres llocs que a mi m'agradaria destacar, perquè quan el vaig llegir em van impressionar, que va ser aquest primer. No se'ns escapa, o fem notar que l'estructura del DNA, l'estructura del DNA ja implica o ja suggereix un possible mecanisme de còpia. I en aquesta frase jo crec que és importantíssima, perquè comença el germen, la llavor, si em voleu dir, el que vulgueu, de la biologia molecular. En aquesta frase, precisament, jo crec que comença la biologia molecular. Una altra cosa que em va cridar l'atenció és que ells, evidentment, reconeixen el treball de la Rosalind Franklin i del Maurice Wilkins, i després hi ha una altra frase que també em va cridar molt l'atenció, que està en els agraïments, que és que agraeixen també el Jerry Donowy. Jo vaig pensar, per què aquesta gent agraeix a un químic teòric? Bé, la raó és la següent.
En Jerry Donoway era un químic teòric i físic-químic americà que compartia la mateixa despatx amb el Watson i el Crick. I el Watson i el Crick estaven encaparrats per una monografia d'en Davidson d'utilitzar o de dibuixar les bases nitrogenades en forma enòlica. I ell, el Santilze, en el despatx que discutien, els hi va dir: escolteu, jo crec que us esteu equivocant, que de fet és la forma ceto la que heu de fer servir. I a més, per què? I ho dic per una publicació d'en John Bromhead i després de càlculs mecànics quàntics. Quan ells van escoltar aquestes observacions d'en John Donoway i van proposar la forma ceto en lloc de la forma enòlica, al cap de 5 dies tenien l'estructura del DNA, que és el que us presento aquí, no? Que van anar corregents en el pub que sempre es reunien i van dir en allà mateix, van dir: nosaltres tenim ara el secret de la vida. I el secret de la vida és la molècula de DNA. On podeu veure, les bases nitrogenades queden a dintre de la cadena de la doble hèlix i els grups fosfat exteriorment a la cadena de doble hèlix. Bé, ells també, Watson i Crick, en aquest cas concret, també van deduir el codi, perquè clar, evidentment, tenint la molècula i l'estructura de DNA, doncs tampoc es sabia el codi, què volien dir aquelles lletres, com aquelles lletres es traduïen amb aminoàcids, com les proteïnes es podien formar a través d'aminoàcids, i si va ser un procés molt llarg de poder deduir al final com es podia passar del DNA a l'RNA i després a la proteïna. Després del codi, vam passar a la rèplica i al descobriment del PCR, i després d'això, doncs ja va venir el que denominem gen. Què és el gen? Doncs gen és la unitat física i funcional de l'herència. És a dir, un gen està format per DNA i és la mínima unitat que expressa una proteïna. O sigui, un gen expressem una proteïna. Llavors, la pregunta és: com aquest gen el podem posar dintre una cèl·lula i que ens expressi la proteïna d'interès amb una certa quantitat? Bueno, doncs per això hem construït, els biòlegs moleculars han construït el que són els vectors. Què és un vector? Un vector és un DNA circular, material genètic circular, que es replica independentment del DNA cromosòmic i que ajuda a poder clonar aquests gens que ens interessen d'aquestes proteïnes i poder-los expressar amb una quantitat adequada. Bé, els plàsmids solen tenir la construcció següent. Dintre del DNA circular hi ha un promotor que dirigeix l'expressió d'aquest gen. Hi ha el gen, diguéssim, diana, que és el que nosaltres volem expressar, que ens donarà la proteïna que nosaltres volem, i finalment hi ha una part d'un gen que és resistent a un antibiòtic. I això es fa per la següent raó, perquè si aquest gen el logrem introduir en un bacteri, per exemple en E. coli, si el medi conté antibiòtic, només viuran les cèl·lules que continguin el gen corresponent a la resistència a aquest antibiòtic. Les altres es moriran. Per tant, també és un procés selectiu. Per tant, en aquell cultiu sabrem segur que hi ha el plasmidi que ens expressa la nostra proteïna d'interès. Bé, doncs tornem una altra vegada a la que és la mutació dirigida. Pues es tracta de triar una proteïna que nosaltres o un enzim que nosaltres ens interessi per la seva activitat, el volem modificar. El que fem doncs és aïllar el gen. Aquest gen li provoquem una sèrie de mutacions. Aquestes mutacions d'aquests gens els clonem amb els vectors corresponents. Expressem les proteïnes que contindrem una col·lecció de proteïnes en les quals cada una d'elles contindrà una mutació aleatòria. Aquesta mutació aleatòria l'escrinem, fem la selecció. Les que tenen una propietat que ens interessi, les conservem. Les que no tenen propietat que ens interessi, les descartem. Bé, la primera, diguéssim, informació que he trobat de com es podia fer l'evolució dirigida, la vaig trobar en aquest article, que de fet també el cita quan citen els Premis Nobel a la pàgina web de l'Acadèmia, aquest article d'aquests dos investigadors del Max Planck Institute de l'any 84. És un article que vaig començar a llegir, a la meitat ja vaig acabar perquè era un rotllo impressionant, però al final
em vaig adonar al final hi ha la clau de tot això, perquè al final el que posa, el que proposen ells és la manera en què s'ha de portar a terme l'esquema que els he plantejat abans. És a dir, produir uns mutants, separar els clons, amplificar-los, expressar-los, fer un test pel fenotip, és a dir, fer els testos, un test per provar quines les avantatges catalítiques d'uns variants respecte a uns altres, identificar els genotips que expressen aquestes proteïnes i tornar a la línia 10, és a dir, amb el gen que és millor, doncs tornar-lo a mutar, etc, i repetir aquests passos. Per tant, d'aquest article l'únic que vaig deduir bo, perquè no ho vaig, si la veritat us ho sé dir, no us vaig entendre gaire, vull dir, si algú s'atreveix, jo el repto també que se'l llegeixi, no vaig aclarir gaire, però sí que això sí que és fonamental i és l'esquema fonamental de com aquest cicle s'ha reproduït durant el temps. No? Bé, com podem generar diguéssim una llibreria de gens diversa? Doncs hi ha dos procediments. Hi ha el DNA shuffling, que diuen, i l'error prone. El DNA shuffling consisteix en fer un tall controlat d'una família de gens similars o de mutants similars, llavors unir-los mitjançant PCR o lligació, amplificació dels diguéssim que tenen el tamany del gen adequat i que ens expressa la proteïna, clonar-lo amb un vector i després posar-lo en un microorganisme i expressar-lo. L'error prone es basa en fer servir una polimerasa que no és gaire, diguéssim, com en diríem, gaire fidel a l'escòpia, és a dir, que produeix molts errors. I també es posa a fer la PCR en unes condicions en què s'indueixen també aquests errors. Llavors, què fa? Llavors es realitza una PCR amb la qual surten diverses còpies del mateix gen, però amb unes mutacions a diferents punts d'aquests gens. Això també es clona amb un vector, s'introdueix dintre un microorganisme, s'expressa, es produeix les proteïnes, s'escrinen, etc. i segueix. Bé, això, que és molt maco, diguéssim, de sobre el paper, ha tingut diversos inconvenients, diguéssim, quan volem fer la pràctica. I un d'aquests inconvenients és el nombre tan gran de mutants que hem d'arribar a escrinar, que si no tenim un assaig potent i d'alta eficàcia, doncs el mètode és bastant inútil, també us haig de dir. Per tant, s'ha fet el que se'n diu variacions en el centre actiu de l'enzim basats en l'estructura. És a dir, nosaltres coneixem la proteïna, la podem purificar, aquesta proteïna li podem treure l'estructura, de l'estructura l'observem i com a químics podem deduir quins són els residus més importants que podem modificar per tal d'augmentar les seves propietats catalítiques. Una vegada fet això, aquesta, el que en diuen Structured Guided Rational Design, el que fem, que a mi la paraula design no m'agrada gaire perquè el disseny, els enzims no estan dissenyats per res, són molècules que han evolucionat per fer per mantenir la vida, diguéssim, no? I llavors el que fem és tornar a dir, generem el respectiu mutant, si no ens agrada tornem a dissenyar més mutants i tornem a començar. Això no, és compatible evidentment amb una cosa més, diguéssim, més random, i per tant la combinació dels dos elements, dels dos sistemes, és el que avui dia també es fa o es porta a terme més usualment. De fet, nosaltres al laboratori hem portat a terme aquesta segona tècnica sense necessitat de fer una gran randomització, i un exemple que us volia posar és un del nostre laboratori, de la D-fructosa 6-fosfataldolasa. Aquí vàrem identificar en el centre actiu, aquí veieu la glisaldeït 3-fosfat i la dihidroxiacetona, el que vam fer va ser, vam identificar 7 residus importants al centre actiu, que són aquests que veieu en verd. Bé, si nosaltres volguéssim canviar cada residu d'aquests per tots els aminoàcids, és a dir, poguéssim fer combinacions amb repetició de 20 elements presos de 7 en 7, val?, hauríem d'utilitzar una degeneració en els codons
que codifiquen aquests aminoàcids d'aquest tipus. O sigui, que de cada, a cada triplet podria ser A, C, G o T, a cada un dels triplets. Amb això, què fem? Amb això ens assegurem aquesta distribució d'aminoàcids. I amb aquesta distribució d'aminoàcids, tot això és purament càlcul matemàtic, eh? Amb aquesta evolució d'aminoàcids, si volem estar segurs amb un 95% que estem explorant totes les possibilitats, si modifiquem una posició, hem d'escrinar 190 colònies. Si en volem dues, 12.269 colònies. Si en volem tres, 785.000 colònies. Si en volem 5, ja el número ja ni el sé llegir. Vull dir, en 4, 50 milions de colònies. Vull dir, el número no és accessible. Però, esclar, siguent químics, nosaltres tenim un cert criteri i diem no. Vull dir, nosaltres no volem canviar, per exemple, aquesta alanina, que igual amb altres aminoàcids més grans doncs comportaria que el substrat no hi capigués, o aquesta serina, per exemple, i diem, bueno, volem restringir només aminoàcids, per exemple, alanina, leucina, metionina, valina i glicina, prolina. Doncs bé, amb aquesta combinació, amb aquesta degeneració del codó que codifica cada un d'aquests aminoàcids, si volem escrinar quatre colònies, tindrem amb un 95% de certesa de que estem escrinant totes les possibilitats, només haurem d'escrinar 765 colònies, que és un nombre més, molt més assequible. Però bé, tampoc he vingut aquí a parlar del meu nostre treball en el laboratori, la primera publicació, sinó que ens dedicarem més a la Frances, que és la que està, diguéssim, avui homenatjada aquí. La Frances publica l'any 94 el primer article on demostra l'evolució, o demostra que la utilitat de l'evolució dirigida. És un article que surt l'any 94, penseu que ella va acabar la tesi l'any 85, per tant passen al voltant de 9-10 anys, abans ella no treu el primer article sobre això. Llavors el que vol fer és ingenieritzar la subtilisina E, que és una proteasa, perquè sigui activa amb dimetilformamida, amb alta concentració de dimetilformamida amb aigua. Ella fa servir error prone PCR per introduir mutacions aleatòries dintre de del gen que expressa la subtilisina E, i fa servir el següent procediment. Ella genera una llibreria de gens amb E. coli i després els introdueix en Bacillus subtilis, perquè té la propietat, la Bacillus subtilis, de que la proteïna l'expressa extracel·lularment. Per tant, la pot mirar sense necessitat de fer una lisi celular, etc. Llavors, el que fa és, ella sembra amb una placa de nitrocel·lulosa els transformants, posa una placa també resistent a dissolvents orgànics i posa una placa d'agar amb un 1% de caseïna. I la primera, diguéssim, taca, ella veu uns halos que diu aquests enzims són els actius. Llavors ella el que fa és agafar la membrana resistent a dissolvents orgànics i la posa en contacte amb una placa d'agar que conté un 1% de caseïna i entre un 35 i un 45% de DMF. Llavors aquí identifica també amb aquest tipus d'halos els clons que són actius, els separa i els produeix en gran quantitat, és a dir, cada clon positiu produeix la proteïna amb una quantitat manejable. I un cop aquí fa una anàlisi, fa un assaig molt més detallat, utilitzant aquest dipèptid paranitrofenilanilina, que la hidròlisi dona lloc al 4-nitronilina i al pèptid corresponent al pèptid hidrolitzat. Bé, el que veu és que després de 13 mutacions, d'unes quantes rounds de mutació, ella troba que aquesta proteïna amb 13 mutacions li és molt més activa, per exemple, un 60% de dimetilformamida, o inclús un 80% de dimetilformamida. I en el cas particular de 60% de DMF, és 471 vegades més activa que la wild type subtilisina, que la subtilisina wild type amb DMF. Bé, en el temps en què ella fa aquesta recerca, estava molt de moda els enzims en medis orgànics i, per tant, en el context en què ella l'any 84 ho va fer, tenia tota la raó, tenia tot, diguéssim, el sentit
d'aquesta investigació, perquè és per on anaven els trets, no? El que passa és que ella amb el temps evoluciona també, vull dir, i llavors el que fa és inventar, o sigui, ella el que vol és evolucionar la novetat, és a dir, vol fer enzims que catalitzin reaccions inventades pels químics sintètics. I llavors se'n dona compte de dues coses. La primera cosa és que evolucionar un enzim per una activitat completament nova és impossible, és un problema molt difícil ara per ara. No ho sabem en un futur, potser en un futur no ho serà, però ara per ara és molt difícil. Llavors ella s'adona que únicament l'evolució pot generar un nou enzim d'un que la seva maquinària catalítica i el seu mecanisme siguin, és a dir, estiguin més a prop de lo que un vol fer de la nova reacció que un vol muntar. I llavors, per un procés d'acumulació de mutacions beneficioses, obtenir catalitzadors que puguin ser adequats, doncs, per portar a terme les reaccions que es proposa. I ella sempre, en les seves xerrades, que he estat a vàries, sempre posa l'exemple de lo que podria ser l'evolució d'un enzim. És a dir, partint d'un enzim ancestre, que diem nosaltres, bastant promiscu, que pot catalitzar diverses reaccions, A, B, C i D, el trajecte o la trajectòria evolutiva dona lloc a una especialització en què sorgeix un enzim o evoluciona cap a un enzim A que catalitza la reacció A, B, C, D, respectivament. I perquè això es doni, necessitem que una reacció, per exemple, un enzim que doni una reacció inicial en aquest punt, hi hagi una regió, almenys molt petita o molt gran, de promiscuïtat, és a dir, una regió en què se solapin o que hi hagi activitat pels dos tipus de reacció. Llavors la trajectòria evolutiva pot portar a desenvolupar noves reaccions, però només, ella diu, sosté, només en el cas en què hi hagi aquesta regió de promiscuïtat. Ella, per demostrar això, posa un exemple que s'ha trobat a la natura i és molt significatiu, que és l'exemple de la hidròlisi de la tresina. La tresina és un potent herbicida introduït als anys 50 i es va trobar inicialment que era molt poc biodegradable. Però des de l'any 1983 es va observar que en diferents zones es degradava i van deduir o van trobar que era amb la presència d'una clorohidrolasa, que ells van dir que és la atrazina clorohidrolasa, la van batejar d'aquesta manera, d'una cepa de pseudomones. Llavors el que feia aquest enzim era hidrolitzar l'enllaç carboni-clor transformant-lo en enllaç carboni-oxigen, carboni-hidroxil. Bé, llavors, aquest enzim també ja feia temps que s'havia trobat que podia hidrolitzar també la melamina, amb el que en deien la melamina deaminasa, és a dir, la mateixa reacció, el que passa que en lloc de donar clor, donava amoníac. Com veieu, l'estructura de la melamina i l'estructura de la tresina són molt similars i el que es van trobar els investigadors fou que l'homologia de seqüència era gairebé idèntica, un 98% d'homologia. Això feia que es van imaginar que això podia provenir de dues maneres, és a dir, hi havia un precursor més ancestral, més promiscu, que per evolució natural, un va evolucionar cap a la hidròlisi de la melamina i l'altre cap a la hidròlisi de la atrazina. O que aquesta mateixa melamina deaminasa es podia transformar en atrazina o atrazina clorohidroxilasa. Jo per això, llegint una mica Darwin, tinc una altra teoria. Vull dir, la meva teoria, que no sé si és certa o no, però ja us la dic, és que en un camp molt extens, perquè hi ha una altra dada, és a dir, la diferència entre la tresina clorohidroxilasa i la melamina diaminasa, només hi ha una diferència de 9 posicions dels aminoàcids. 9 posicions. Llavors, jo la meva teoria és que dintre de tota la diversitat d'espècies de pseudomona, n'hi havia unes que, és a dir, hi havia la possibilitat de que hi hagués enzims triazina o melamina diaminasa que continguessin un nombre de mutacions N. I llavors que en el terreny determinat en què es feien tractaments amb atrazina, les que tenien
l'enzim aquest amb unes certes mutacions eren els que trobaven un avantatge evolutiu i per tant proliferaven. I per tant en aquest punt es van trobar que doncs, hi havia aquesta espècie de pseudomona amb aquesta capacitat de metabolitzar la tresina. Quan això ho van fer al laboratori, es van veure que només calien dues mutacions per transformar la melamina diaminasa en atrazina clorhidroxilasa. Però, és clar, evidentment aquest resultat no ens ha d'estranyar perquè això és disseny, mentre que l'altre és evolució. L'evolució no és disseny, l'evolució és simplement a posar complexitat sobre la complexitat. Bé, passant ja a exemples pràctics ja per anar acabant, us volia posar tres o quatre exemples del seu treball últim dels últims anys amb l'obtenció de nous enzims que fan reaccions, diguéssim, inventades pels químics sintètics. I una primera és la ciclopropanació d'olefines catalitzada per metaloproteïnes. Bé, és sabut que els enzims del tipus citocrom B-P450 tenen un grup hemo en el centre actiu i que, a més, són uns enzims que la seva característica és d'oxidació. I també monooxigenen, una altra característica que tenen és la monooxigenació d'olefines i d'enllaços carboni-hidrogen per produir epòxids o alcohols. Bé, ells es van pensar, bueno, si és capaç de catalitzar aquest enzim una transferència d'oxè, també podria ser que fos capaç de fer una transferència de carbè. El que fa ella és mirar o obtenir enzims que donin lloc a aquesta reacció. És per dir, a partir de diazo acetat d'etil, per exemple, de poder fer una transferència de carbè a una olefina per provocar la ciclopropanació del compost. A través d'aquest intermedi hipervalent de ferrocarbanoid espècies dintre de l'enzim. Per això ella el que fa primer és fer un screening agafa el grup hemo, sol, també agafa horseradish peroxidase, que és una peroxidasa, el citocrom C, la mioglobina, i en tots els casos el que veu és que sí que es produeix la reacció de ciclopropanació, però en les enantioselectivitats són zero. En canvi, n'hi ha una que diu, mira, la de Bacillus megatherium, el citocrom P450 de Bacillus megatherium, dona una certa enantioselectivitat. I doncs ella, amb la seva filosofia de dir hem de tenir enzims que donguin com a mínim una de les activitats petita del que nosaltres volem, doncs ella selecciona aquest enzim per fer unes rondes d'evolució dirigida. Clar, què fa? Doncs agafa l'enzim, que és aquest que teniu aquí, aquí veieu el grup hemo, aquest és la cadena polipeptídica que allotja les flavin mononucleòtid i les flavin FDA, d'acord, que són els que tenen poder oxidant sobre el grup hemo, i el que fa una evolució dels dos independentment i després els ajunta, els combina en una etapa final. I bé, el que observa és el següent. El que observa és que, per exemple, si ella quan feia servir el grup hemo normal, el que feia és que se l'obtenia pràcticament el producte trans amb no diferenciació estereomèrica, és a dir, un producte barreja racèmica. Amb una sola mutació del P450 de Bacillus megatherium obté un sol enantiòmer amb configuració trans, és a dir, obté el trans SS estereoisòmer. Després de 12 mutacions, és a dir, li surt un enzim que és inactiu i a l'afegir la mutació T268A li surt un enzim que el que fa és que li obté és el diesteròmer CIS, configuració CIS, i pràcticament 100% a l'S i a l'SR. Amb l'afegir d'una altra mutació, d'acord, obté pràcticament el diesteròmer CIS amb configuració SR. Bé, aquí us he posat una mica a on s'acomoden les mutacions, pràcticament totes en la cadena polipeptídica que allotja el grup hemo,
mentre que l'altre pràcticament no hi ha mutacions, i aquí teniu totes les mutacions que va trobant, per exemple, en aquest cas la vermella, que és la que li dona un canvi en el cis i trans, en el producte cis i trans, la té aquí al costadet del grup hemo. D'acord? I si afegem la tercera, que no, no es veu aquí però queda a la part del darrere, obté el BM3 cis, que és l'enzim o el mutant que li va bé per obtenir un enantiòmer selectivament respecte als altres. Bé, aquest treball el van fer servir per agafar un altre d'aquests tipus P450, en aquest cas és una hemoglobina, i el que fan és la síntesi d'aquest cintó que serveix per la obtenció d'aquest medicament, del trigacrilor, que prevé l'agregació plaquetària després d'un event, diguéssim, de trombosi. Bé, altres treballs que ella fa també amb evolució és la formació d'enllaços carboni-silici, partint exactament igual del citocrom C, en aquest cas d'una altra espècie, i provocant els variants. En aquest cas sí que li van adequadament, amb l'estereoquímica adequada, però ella el que vol fer en aquest cas és augmentar el turnover number, és a dir, la velocitat de reacció. I troba que amb dues mutacions, en aquest cas sí que fa una aproximació més mecanística, més estructural, i amb tres mutacions ella obté doncs, uns turnover numbers molt adequats per portar a terme aquestes transformacions. En aquest article del Science del 2016 ella posa una sèrie d'exemples d'anar modificant aquest grup d'aquí utilitzant aquest diazo compost, i el que fa és modificar tota la part, diguéssim, del silici. És un article molt interessant que, si us esteu interessats en el tema, seria molt bo que el llegíssim. Altres aspectes que ell ha estudiat és també la formació d'enllaços carboni-bor amb la mateixa estructura, és a dir, partint d'un diazo producte, d'un diazo compost, i d'aquest borà el que fa és fer l'enllaç aquest carboni-bor. O també fer servir també el citocrom P450 per catalitzar reaccions d'oxidació anti-Markovnikov i obtenir aquest tipus de productes que després es poden transformar en tota una quantitat de productes secundaris. Ja finalment, per acabar amb la meva xerrada, ella fa una reflexió de que en lloc de simplement preguntar-nos què fan els enzims amb la natura, el que ens hem de preguntar és què poden els enzims fer. I amb això us dono la meva xerrada per acabada i us agraeixo la vostra atenció. Sí, home, i tant. Sí. Però no es podria editar el gen amb un CRISPR? Amb què? Perdó? Amb la tècnica CRISPR, fer una edició del gen. Vale, o sigui, a editar el gen. Sí, ja, sí, es pot, o sigui, a veure, jo no, sí, jo no estic, vull dir, jo la biologia molecular també t'haig de dir que sé el mínim, vull dir, però evidentment tots els avenços de biologia molecular que hi ha avui dia, jo ja m'he perdut, perquè de fet ha fet tan tal, l'evolució ha sigut tan bèstia que avui en dia totes les tècniques possibles es poden aplicar en aquest cas. No hi ha restricció amb la manera que tu generis una llibreria de mutants. És a dir, el que has de tenir, el que hem de fer és generar una llibreria de mutants i aquests mutants poder-los muntar amb vectors adequats. No, la tècnica aquesta d'edició, si tu tens, pots modificar el gen, si tu introduïs trossos, tallen el gen i posen el que tenia la proteïna. Exacte. Sí, sí. Sí, podria perfectament. El que passa que, clar, el gen aquest l'hauries de primer muntar una llibreria de gens mutats. L'hauries de fer servir una tècnica de PCR, ja sigui d'error prone o ja sigui de shuffling. O de síntesi, exacte, de síntesi, que diguessis vull aquests canvis en l'aminoàcid, en aquests aminoàcids.
Sí, avui dia pràcticament tot es fa amb gent, vaja, nosaltres ja no clonem mai de DNA cromosomal, sinó que directament demanem el gen sintètic, perquè el preu dels gens sintètics ha baixat significativament i per tant avui en dia no és problema. Sí, sí. I el que tu dius és que a la mateixa casa et genera la mateixa llibreria, ara en recordo, i a la propaganda la mateixa casa et genera la mutació per la tècnica que tu vulguis i també te'ls entrega, vull dir, amb tota la col·lecció de gens mutats. Sí, sí. Jo això ho trobo fascinant. Com aquell que diu que puguis encarregar DNA enviant un e-mail, sí, i escrivint el codi. Sí, sí. I reps mil·ligrams a casa. Sí, reps 2 microlitres. Però com que té la... O sigui, reps 2 microlitres, però clar, l'avantatge del DNA és que és una molècula que es duplica i per tant tu la pots amplificar tal com vulguis. Vull dir, clar, és un... Pilar. Sí, però amplificar tal com vulguis no és arribar a quantitats importants. No, però no... Sí, però... Home, has de ser molt curós. Perdó. Sí, sí. Per tant, la meva pregunta una mica és rendible això per quin tipus de reaccions orgàniques? Està orientat a fàrmacs? No, perquè... No, però és que aquí produeixes la proteïna, no el gen. M'explico. O sigui, tu fas servir el gen per expressar la teva proteïna. Llavors tu el gen el que fas és posar-lo en un vector, aquest vector el poses dintre una cèl·lula, la cèl·lula reprodueix milions de vegades i tu pots tenir reactors com aquest quarto i produir la proteïna en grans quantitats. Sí, però això té un cost important. No. O sigui, tu pots partir de 2 microlitres i tindre quilos de proteïna. De 2 microlitres de gen, tu pots obtenir quilos de proteïna. I un fermentador que sigui com tal? Com aquesta, sí. Vull dir, jo he vist els de Novo Nordisk, per exemple, i els de Novo Nordisk són fermentadors que potser són com aquesta habitació. I parteixen d'un gen que són 2 microlitres. És que això és clar, això és la vida. La vida és rèplica. Sí, però la penicilina va guanyar molt quan es va sintetitzar químicament, no? Digue'm. O sigui, quan es va voler tenir la penicilina, sí, abans de la Segona Guerra Mundial, es van construir uns fermentadors brutals, etc. Sí, però la penicilina no és una proteïna. No, estic d'acord, però tots aquests processos de fermentació no són tan senzills perquè funcionen. Sí, avui en dia sí, eh? Sí, sí. Per produir proteïnes és facilíssim. Val. A veure, tots tenen el seu... Tots poden tenir el seu intríngulis, però tècnicament està superat. Vull dir, la insulina la fan per procés d'enginyeria genètica i la produeixen a quilos. La pots ancorar, la pots purificar. Pensa que hi ha nivells d'expressió del 50%. Vull dir, hi ha proteïnes que en el seu citoplasma no hi cap la proteïna que hi arribes a posar. Jo me'n recordo un cas, Josep, quan vam clonar aquella SHMT, la cèl·lula explotava de tant d'enzim que produïa dintre. Vull dir, clar, i això era amb 2 microlitres de plàsmid. Perquè tu quan el poses al plàsmid, l'introdueixes dintre d'una cèl·lula, aquesta cèl·lula es reprodueix i evidentment el plàsmid es van reproduint amb totes les demés, totes les filles. Per què? Perquè les que no tenen el plàsmid es moren. Només sobreviuen les que tenen el plasmidi perquè tenen la resistència antibiòtica. Això suposarà un canvi en la química orgànica de síntesi? Vull dir, aquí el que no hi puc... Us haureu de reciclar, Font, us haureu de reciclar. Ah, val. D'acord, gràcies. El també fascinant és que la Frances Arnold ha treballat, com aquell qui diu, amb un enzim, pràcticament. Sí, pràcticament, vull dir... No? Tot el que ha fet és P450, sí, sí, el tan famós, però diguem-ne... Sí. De qüestions d'enzims, n'hi ha una família. Sí, sí, n'hi ha una família i ella s'ha dedicat a... perquè li ha donat molt de joc. Jo crec que és el que li ha donat més de joc, perquè no hi he posat, però també fa... a reaccions d'enllaç carboni i nitrogen, per exemple, pel mateix procediment, per transferència de carbè, ai, de nitrè, en aquest cas, i té molt de joc amb aquestes... O sigui, ha agafat un tema i que li ha funcionat molt. Això també ho haig de dir. Ara també haig de dir que ha estat una lluitadora molt, molt forta. Vull dir, si mireu la seva vida personal, vull dir, ha estat plena de dificultats, vull dir, de disgustos grossos. Sí, sí.
des de perdre el seu marit i el seu fill, vull dir, fins a... Vull dir, és una... És una... Bueno, això, és que això no sé si ho puc gravar, jo, és... No, no. No. No, és que... Sí. No, és que vull dir, són coses que... No, anava per aquí, jo anava per una altra cosa. I si em permets, Pere, sí. Tornis a, si la reprodueixes, cita la Dorothy. La? La Dorothy. Ah, la Dorothy. Perquè, esclar, no sé si va ser sí. El Crick o el Wilkins, sí. La van tractar molt malament. Sí. I... No, és cert, és cert. Esclar, no se li va donar un Nobel, primer perquè ja havia mort, però bé. Sí. La Franklin, sí. La Rosalind, vols dir. La Rosalind, però la Rosalind, Rosalind. Rosalind Franklin també t'haig de dir que jo he llegit un llibre que es diu The Eighth Day of Creation, que explica tot el procés de com es va descobrir el DNA i és on te vaig veure el de Jerry Donovan. I quan llegeixes aquell llibre te n'adones que hi ha molta fantasia amb això i molt de, jo diria, molt de mala interpretació respecte al treball de la Rosalind Franklin. Pensa que la Rosalind Franklin, per exemple, no hi creia amb els models que estaven construint en Francis i en Crick, en Watson i Crick, no hi creia. Ella va entrar un dia a l'habitació, i això ho explica el llibre, i va veure els models que feien i diu, quina tonteries esteu fent. Perquè ella només pensava amb la seva fotografia i a més es va encaparrar amb la forma A de la DNA i no amb la forma B, que la forma A era més difícil de deduir perquè estava més entortolligat. Això no vol dir que ella després, immediatament després de... O sigui, si mireu la pàgina del Nature de l'any 53, immediatament després ve l'article de Rosalind Franklin. Perquè, clar, ells aquest article el que fa és... La primera frase és "We wish to suggest". Vull dir, és que no la tenen encara. I el que fa la Rosalind Franklin amb articles posteriors és reformar o certificar que el pensament o l'estructura que tenien o que havien deduït en Watson i Crick era verdadera. Això no li vull treure mèrit, però també jo crec que s'ha mitificat molt la relació de la Rosalind Franklin amb l'ADN, amb Watson i Crick, i penso que un que es llegeixi aquest llibre, que és fet per un periodista, vull dir, no és fet per un ni per Watson, ni per Crick, ni per ella, s'adona de que no és tal, és a dir, que hi ha molt de mite amb això. No? Jo us el recomano que us el llegiu, perquè és un llibre que val la pena. És molt gruixut, té 800 pàgines, vull dir, però val la pena llegir-lo perquè saps una mica la veritat de la cosa. No? Bé, jo diria que aquest llibre segurament doncs, té molts encerts, però no en un llibre necessàriament surt la veritat i tota la veritat. I el cas de la Rosalind Franklin, jo crec que potser no és aquí el moment de discutir-ho, però va ser una persona amb una sèrie de problemes, de misogínia, sí, sí. En els centres on va treballar. Absolutament, amb això tens tota la raó. I la veritat és que el Wilkins era el transmissor d'una informació entre el King's College i el Cavendish Center de Cambridge, i a més van veure les seves dades sense el seu consentiment. I quan el Francis Crick, que de tonto no tenia un pèl, va veure la foto 51, diu, és una doble hèlix. Però va fer... I això, perdona, avui en dia no seria tolerable que aquesta persona de la qual s'han utilitzat les dades es morís sense saber que s'havien utilitzat les seves dades. No estic d'acord, Pere, en que la Rosalind Franklin más o menos. Evidentment, tot el que dius és cert, però la foto no la va veure en Francis Crick, sinó que la va veure en Watson, la va veure un moment, i la va pintar en el tren, perquè no li va... Jo t'ho dic perquè jo vaig conèixer, ara en un congrés que he estat de Nobel Enzymes a Darmstadt, vaig conèixer la Jennifer Littlechild, que el seu director de tesi era Maurice Wilkins. Llavors, el Maurice Wilkins, tu has vist com el defineixen alguns biògrafs? Bueno, això, a veure... Té la marinera, eh? Sí, però ella va tenir... Sí. No, però... No. Home, és que el Maurice Wilkins és un... Jo tinc el poder de tallar-la. I la tallaré, no la tallaré el mateix. És un personatge amb problemes personals de tipus psiquiàtric, psicològic o com vulguis. Talla. Jo defenso clarament a la Rosalind. Va, una última pregunta.
no, faig un parèntesis. A mi m'encanta que surtin aquestes discussions. Però potser hauríem de fer un dia una sessió especial per parlar dels secrets dels Premis Nobel que no es poden gravar ni podem dir en veu alta. Escolta, ja, perquè estaria molt bé poder-los dir. A veure, si jo li he ofès amb aquestes paraules meves, vull dir, no la meva intenció. Vull dir. Però, va, Gregori, l'última pregunta. Sí, no, jo vull tornar al de Francis Arnold. Amb l'aplicació d'aquesta metodologia a reaccions que no tenen equivalent enzimàtic, la Diels-Alder, per exemple, sí. Com creus, o altres que encara no s'hagin inventat, com, és a dir, bueno, l'evolució del centre actiu a una reacció que no té semblança, perquè al final el centre actiu estàs mutant per generar un que s'acopli millor a la reacció que estàs fent, però que és sí, semblant a la que ja tenies. Sí, estructuralment i electrònicament és semblant, però una que sigui completament diferent, sí, és començant... Des de zero és molt difícil. O sigui, des de zero és molt difícil. Ara, jo et remetré amb un article que va publicar el Science d'en Baker, que fan un enzim de Diels-Alder, el fan... Però clar, la reacció de Diels-Alder, és a dir, per trobar o per modelar l'estat de transició és molt senzilla. Ja sabem quin és l'estat de transició de Diels-Alder, no és difícil. Llavors, un pot imaginar molt clarament quin és l'estat de transició. I llavors, amb l'estat de transició dissenyat, pot buscar entorns, és a dir, pots buscar cavitats en proteïnes que s'adaptin al centre actiu, sí, o que s'adaptin, perdó, a l'estat de transició. Aquesta era la idea dels anticossos catalítics. Sí, exactament. Els anticossos catalítics no han quallat. Clar, no, perquè el problema és com tu dissenyes un estat de transició. Quin és l'estat de transició? És a dir, clar, el que els hi passa als anticossos catalítics és que dissenyes un producte que no és un estat de transició i, per tant, quan tu tens l'anticòs et queda clavat en allà, no hi ha turnover. O sigui, uns turnovers absolutament misèrrims, no? Això és el que guanyaries amb això, no? Que la cavitat sí que és... Exacte. Complementari. Exactament. I després també que és catàlisi del metall. Vull dir, que això, vull dir, si agrupem-ho i et dona activitat, vull dir, agrupem-ho a dintre d'una cavitat enzimàtica, molt possiblement serà estereoselectiu, o tindrà una certa selectivitat, estereoselectivitat. Gràcies. Molt bé, doncs jo crec que hem d'agrair al Pere Clapés la magnífica xerrada que ens ha fet. Moltes gràcies, Pere. Gràcies. Ara demano que pugin un momentet, perquè ja tornem a baixar. Pots, bon. Si més no, la Nora, sí, Nora, puja un momentet, va. El secretari de la Societat Catalana de Química i la vicepresidenta, per passar a la darrera part de l'acte, que consisteix en l'entrega d'un petit diploma acreditatiu als nous doctors del curs acadèmic 17-18. Això és una activitat que vam iniciar fa uns quants anys i ens va semblar adient poder conjugar aquest acte, on és un acte acadèmic, amb una conferència d'alt nivell sobre un tema de rabiosa activitat, com és el Premi Nobel d'enguany, combinar-lo amb la presentació, diguem-ne, als nous doctors que s'han fabricat al país en l'últim curs acadèmic. Per què? Doncs per apropar-nos als nous doctors i perquè els nous doctors s'apropin a nosaltres, no? Per donar-nos a conèixer, de donar a conèixer que existeix la Societat Catalana de Química, que fa activitats com aquesta avui, que és una activitat acadèmica, però que també fa altres activitats durant l'any relacionades amb la recerca i amb la docència de la química. Això ho sabreu perquè en aquest reconeixement que us fem avui també us convidem a que sigueu socis de la societat durant un any i de forma gratuïta, de manera que durant aquest proper any rebreu totes les informacions de les activitats que fem a la societat. L'any que ve en particular rebreu molta més informació d'activitats perquè resulta que, si no ho sabíeu, l'any vinent ha estat declarat l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics i naturalment és un tema que a la societat
químic, Catalana de Química ens afecta i ens l'hem pres molt seriosament. Hi haurà moltes activitats al voltant d'aquesta celebració internacional. Per què volem fer aquest reconeixement? Doncs us dèiem això, per apropar-nos mútuament i convidar-vos a que participeu de la química que fem fora de les aules i dels laboratoris, i també doncs, per desitjar-vos sort. El meu jefe, el director del meu institut, una vegada deia que els doctors són el producte més preuat del nostre sistema. I és cert, el títol de doctor és el més grau alt acadèmic que una persona pot arribar, però pels que estem en el sistema, els que fabriquem els doctors, sou el nostre tresor, és el nostre producte més preuat que produïm. No són els papers, si agafem papers i aprenem a fer coses, però al final el que apreciem sou vosaltres, perquè sou els que continuareu potser el que hem començat a fer nosaltres o començarà a fer noves coses que no ha fet mai ningú i potser d'aquí uns 20 o 30 anys teniu un Premi Nobel. Per això us volem convidar avui en aquest acte, doncs, també per animar-vos, si heu fet la tesi, vol dir que us agrada la recerca, si seguiu amb la recerca, doncs que tingueu molta sort, esperem que us hi pugueu dedicar aquí al país, segurament molts dels vostres companys no han pogut venir aquí perquè ja estan de postdoc, potser vosaltres teniu pensat marxar de postdoc aviat, doncs que us vagi tot molt bé, que tingueu molta sort, i que aquí està la Societat Catalana de Química per acollir-vos, si voleu apropar-vos, diguem-ne. I això és tot el que volia dir jo. Sí? No hi ha res més a dir? No? Doncs anem a procedir a l'entrega d'aquests diplomes. El secretari us anirà cridant i farem una foto o amb la Nora o amb mi. Val? Doncs baixem a baix i aquí fem la foto. Vale. Bueno, bona tarda a tothom. Com ha dit el Carles, procedirem a l'entrega dels diplomes. Com ho farem serà jo llegir el nom i la persona que escolti el seu nom, sisplau, que s'apropi aquí al davant, que se li farà entrega. Vale? El primer és el doctor Roger Bresolio Bach, que ve de la Universitat de l'IQS, de la Universitat Ramon Llull, sisplau. Si veieu, apareix el nom i el títol del doctor o doctora. ¿Vale? El següent és el doctor Francisco Javier Caparrós Rodríguez, de la Universitat de Barcelona, sisplau. ¿Vale? La següent és la doctora Cristina Díaz Perlas, de la Universitat de Barcelona, també. Segons és el doctor Raúl Díaz Torres, de la Universitat de Barcelona, també. Igual no ha vingut, sí, però sabem que falten dos o tres, no sé exactament qui són. Vale. La següent és la doctora Anna Gamarra Montes, de la Universitat Politècnica de Catalunya. La següent és la doctora Neudis González Gómez, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Sisplau. Bé, gràcies. Llavors la doctora Marjan Heiderkan Terani, de la Universitat de Lleida. Gràcies. El següent és el doctor Martí Hortós Lovera, de la Universitat Politècnica de Catalunya.
Gràcies. És el doctor Etienne Nipping, de l'Autònoma de Barcelona. És la doctora Elena Martín Gómez, de la Universitat de Barcelona. No hi és. Segons és el doctor Martín Inot Pedrosa, de la Universitat de Barcelona, també. No? El següent és el doctor Jaime Giovanni Ramírez Camacho, de la Universitat Politècnica de Catalunya. La següent és la doctora Margarita Sánchez Jiménez, de la Universitat Politècnica de Catalunya. També ha vingut. Últim serà la doctora Elena Zakharova, també de la Universitat Politècnica de Catalunya. Sembla ser... No? Bueno, és la gent que havia confirmat l'assistència. Com ha pogut veure, no he llegit els títols, perquè eren una mica llargs alguns, però la temàtica és molt variada, si dona una mica la idea de tota la recerca que es fa en general al país. I amb això... Torno a cedir la paraula al president perquè faci la cloenda de l'acte. Moltes gràcies a tots per venir. Que els clou molt ràpid l'acte. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Ara vaig tenir una mica de copa de cava i quatre avellanes per acabar-ho de xerrar. I doncs, molt bones festes a tothom i fins l'any que ve.